Comunitats autònomes i govern central demanen que la Unió Europea s'assumi el problema de les polítiques migratòries que afecten les costes espanyoles. Ha estat l'assumpte que ha centrat la Conferència Sectorial d'Immigració que ha tingut lloc al Ministeri. Feia 3 anys que no se celebrava aquesta trobada, que ha estat ben rebuda per les comunitats. Unanimidad de todas las comunidades autónomas es que aquí tiene que haber una implicación de toda la Unión Europea. Que aunque sabemos que hay países con tendencias xenófobas y racistas que no quieren saber absolutamente nada de los inmigrantes, es una cuestión de Europa. I només aquest cap de setmana 600 immigrants han estat salvats en alta mà mentre viatjaven, mentre intentaven entrar a l'Estat de manera irregular. En tot el mes de març en van ser 800. Enguany s'ha produït un punt d'inflexió en l'arribada d'immigrants per la Mediterrània i Espanya n'és la principal perjudicada. En comparació amb els primers 6 mesos de 2017 s'ha incrementat un 71,5%. A Itàlia, en canvi, ha caigut de manera notable. Mentrestant, el vaixell Open Arms continua navegant sense port de destinació amb 87 persones rescatades al Mediterrani ara fa 5 dies.